La cosmologia és un tema d'interès comú entre la ciència i la religió. La ciència es pregunta com ha començat el món, quines lleis regeixen el món, quina és l'estructura de l'univers, de quina matèria està composta l'univers, quin serà el seu futur. En canvi, la cosmologia religiosa es pregunta quin és el sentit de l'univers, quin és el paper del bé o del mal en l'univers, si hi ha algun tipus de vida fora de l'univers. Veiem, doncs, que un mateix àmbit de reflexió, l'univers, és abordat des d'àmbits de preguntes diferents. Per això, quan tenim en compte les relacions entre ciència i religió, estem aplicant la racionalitat, però amb preguntes diferents i amb objectius diferents.